Prop de 600 manifestants s'han concentrat el dissabte 27 de gener a les 11 del matí davant del CAP de Can Borràs, en una manifestació convocada per la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Cardedeu, amb l'objectiu de reclamar una millora en la situació del CAP del municipi. La plataforma porta en actiu des del mes de novembre. Al desembre van reunir-se amb els representants del Departament de Salut, a part de fer també una recollida i entrega de 4.420 signatures. Ha hagut una avaluació i en positiu, el que passa que tot està una miqueta en l'aire, però sí que reconeixem que hi ha hagut alguns canvis. Dels 4 metges i mig que teníem, en aquests moments en tenim 6 i mig, i sobre la taula una proposta que s'incorporaran 3 metges més durant un període de temps fins al juny. Per tant, això es fa necessari assentar-nos amb la directora del CAP i poder parlar de quina manera es fa això i, a més, el per què no poden ser o tenen que ser els 12 metges que nosaltres creiem que tenen que ser. La manifestació ha comptat també amb la participació del Cor en Cant, que s'ha volgut solidaritzar amb la causa. La Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública no depèn de ningú i es dissoldrà quan hi cregui convenient. Ara, de cara als propers dies, tenen previst reunir-se amb el regidor de Sanitat i pretenen seguir mobilitzant-se fins a arribar a la seva fita marcada dels 12 metges.